La biblioteca és una finestra oberta a la població i som receptors de qualsevol tipus d'iniciativa que se'ns proposi. La biblioteca està sensibilitzada també en temes de medi ambient, de coneixement de l'entorn, i el fet de treballar com a tàndem amb la regidoria de medi ambient ha estat molt positiu, perquè de fet nosaltres ja portem uns quants anys treballant diferents projectes colze a colze. I hem agafat aquest projecte de Llegim el riu doncs, com una oportunitat per donar continuïtat a diferents projectes que ja estem treballant. A nivell de col·laboració entre la biblioteca i el Servei de Medi Ambient portem ja una mica de trajectòria perquè sempre hem sumat sinergies amb moltes activitats de sensibilització ambiental. El projecte Llegim el riu ens va cridar l'atenció i ens va agradar molt perquè estem destinant recursos ja de fa temps des del Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament i també la regidoria, no? En tot el que és la recuperació de l'ambient fluvial i dels boscos de ribera. Ja hem vist amb les sessions de retorn quin és l'estat hidromorfològic i biològic. Aquest projecte, Llegim el riu, ens ha servit doncs, perquè pensem que al ciutadà li podem oferir doncs, des dels recursos bibliogràfics com a fins a les eines digitals, i que la biblioteca és un punt de trobada on tothom hi conflueix.